Avui el focus ens porta cap al Marroc, i no per parlar de deserts, o també, sinó per parlar de tomàquets. El Marroc, concretament a la zona de l'Agadir, s'està transformant en el proveïdor pràcticament exclusiu de tomàquets d'Europa. Això en una zona amb un paisatge completament desèrtic està esdevenint el famós mar de plàstic que havíem acostumat a veure a Almeria, que està retrocedint i ha perdut més de 3.000 hectàrees de cultiu que les han guanyat al Marroc. Què està passant al Marroc? Com és que el desert, l'estepa, on només hi havia camells i un sol implacable, s'ha transformat en un dels centres hortícoles més potents del món? Hi ha una explicació que té a veure amb l'acord entre la Unió Europea i el Marroc per tal que els europeus puguin pescar en tota la costa del Marroc. A canvi d'això, que estem parlant de milers de milions d'euros, Europa ha obert les portes als productes hortícoles del Marroc. I aquesta indústria que ha sorgit ràpidament a l'Agadir també s'ha replicat al Sàhara Occidental, on hi havia ramats de camells. S'aixeca una infraestructura agrícola mastodòntica feta de tubs de plàstics, canals de regs molt profuns que van a buscar l'aigua a 100, 150, 200 metres de profunditat, amb un impacte visual enorme. Com s'ha produït això? Amb avantatges fiscals i exencions pràcticament del 100% i amb totes les facilitats i inspecció del treball inexistent. Qui hi ha al darrere d'aquest imperi que s'ha aixecat del no-res i en poc temps? Ni més ni menys que el propi rei del Marroc i el seu ministre d'Agricultura, que són els que hi ha darrere de l'accionariat de les dues principals empreses productores. Europa, evidentment, com us deia, és el gran comprador. Compra 30.000 tones de tomàquet al Marroc cada any. Unes 20.000 van directament als supermercats francesos, les altres 10.000 van a l'estat espanyol i a la resta de països d'Europa. S'ha quadruplicat la importació de tomàquet del Marroc a la Unió Europea. Hi ha una gran tecnologia de primera línia en aquesta industrialització del tomàquet i, a diferència de la producció dins de la Unió Europea, els controls fitosanitaris són molt limitats, l'ús de pesticides i agroquímics és absolutament sense cap control i la mà d'obra és a preus ridículs. Què provoca això? Que els preus dels tomàquets del Marroc siguin irresistibles per a les cadenes de supermercats europees, perquè el tomàquet produït a Europa costa fins a 3, 4 o 5 vegades més que el que ve del Marroc. Com s'aconsegueixen aquests preus? Ja us ho deia, pocs impostos, pocs controls. Qui treballa als hivernacles? Principalment dones que treballen amb jornals que no arriben als 9 euros al dia en condicions laborals extremes, moltíssima calor, envoltades de plàstic, humitat, exposició directa als productes químics, que s'agreuja amb un altre element. Els migrants invisibles. Paradoxalment, si aquí a Europa veiem com la immigració marroquina esdevé mà d'obra barata i moltes vegades il·legal al sistema productiu europeu, al Marroc qui juga aquest paper són migrants subsaharians que estan de manera il·legal explotats en condicions infrahumanes, sense protecció, amb exposició als pesticides, als agroquímics, amb molta dificultat de control. Hi ha hagut periodistes europeus, cadenes com la Deutsche Welle, que han intentat entrar en aquests centres de producció i s'ha trobat que els serveis secrets del Marroc els impedien l'accés a aquestes instal·lacions i qualsevol entrevista amb els seus treballadors. Per afegir més complicació al tema, aquesta megaproducció que el Marroc estima que abans del 2030 arribarà a les 5.000 hectàrees, el que ha fet és esgotar els pocs recursos hídrics que havia a la zona, sobretot a la zona del Sàhara Occidental i del Agadir.
tots els petits productors que històricament tenien el seu hort o la seva petita explotació agropecuària molt complicada de fer funcionar, pràcticament han desaparegut perquè els aqüífers s'han esgotat per aquesta indústria del tomàquet. Com han solucionat? Plantes desalinitzadores, aigua desalinitzada i avall. Els tomàquets continuen sortint, però el petit productor agropecuari de tota la vida artesanal s'ha quedat sense aigua i les seves explotacions han pràcticament desaparegut. No cal dir que l'impacte social és immens, amb l'agreujant de que estan explotant les terres i els recursos naturals del Sàhara Occidental. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea va sentenciar que no es podien etiquetar com tomàquets marroquins els que estaven produïts al Sàhara Occidental. I d'aquí ve, no us resultarà sorprenent, que últimament sentim a parlar molt de que les Nacions Unides, els Estats Units, Espanya, accepten que el Sàhara Occidental pertany al Marroc, perquè té tot a veure amb aquest acord de pesca i acord d'horticultura. De totes maneres, les empreses productores han solucionat l'expedient pujant els tomàquets en camions, passant-los fora del Sàhara Occidental i etiquetant-los a l'Agadir abans d'exportar-los cap a Europa. En resum, estem parlant d'un sistema d'explotació laboral, un sistema que ens obliga a menjar tomàquets sotmesos a pesticides i agroquímics que aquí a Europa estan prohibits, i una competència deslleial que està fent desaparèixer els productors catalans i europeus de tomàquet. De vegades val la pena assumir el cost real d'això que mengem i quan anem al supermercat, tot i que el tomàquet català pugui costar el doble que el tomàquet marroquí, almenys tenim la garantia que l'origen és de quilòmetre zero, que no ha estat sotmès a pesticides ni agroquímics que facin mal a la nostra salut. Per això és tan important mirar l'etiqueta i anar una mica més enllà per conèixer aquestes històries d'explotació laboral i de manipulació que malauradament tenen conseqüències devastadores per les comunitats on succeeix, per l'ecosistema i per les economies d'ambdues bandes de la Mediterrània.